Jo volia que em filmessis tu a mi i jo fer la foto, però bueno, ho farem al revés. Sí, que és broma. Mira que xulo, com aquest senyor aquí fent. Això es diu paddle surf. È bonico. És xuli. Molt poblet, no? Ara aquí vens a l'estiu i deu ser la hòstia, no? De la gent que hi deu... no et pensis, igual no n'hi ha tant. Bueno, Igual tampoc. clar, amb cotxe impossible aparcar, deu ser, no? Però la platja és xula. Sí. Bé. És xuli. El restaurant aquest, a l'estiu deu ser la hòstia, no? La de gent que hi deu haver. I tant. Hi haurà els preus. Sí? Doncs vinga, anem a mirar el que val. Bueno, vermut i tapes, tu. Mira, si vols fer vermut. Deuen tenir gent aquí tot l'any. Sí, home, sí, té la pinta. I avui que fot aquesta solana... Mira, un arròs caldós, 23 amb 10. Mira. Paella, 17 amb 80. Mira, des d'aquí es veu el port. Mira, si t'hi canses. I he de sortir al port. Estem deixant la via del tren. Total, que caminant res. I ja estem aquí. Sí, home, és que és molt petit, Ja s'ha acabat. Doncs ja està. Està bé. Bueno, què fem? Doncs ens comprem una caseta aquí o no? Per venir a l'estiu. Un parell. Un parell. Sí, home, sí, que comprem una caseta aquí per l'estiu. Vale. Aquí hi ha algú que és homòfob. Aquí no hi ha llum, aviam com es comporta això. Que per aquí també hi ha tot allò de l'espeleologia, no? La gent que fa espeleologia no ve aquí al Garraf. Això ho tinc entès. Ara passarem per sota millor. Ai! Sí, aquí es veu com va suant dur. El maremoto. Com es deia allò? Gloria? Sí. I aquí al fons Porginesta. Sí, allò és al principi de Castelldefels. Sí.